Hola, bon dia, què tal? Jo sóc Diksha Prema i avui us porto una meditació per descansar. Però primer hem de saber què és descansar, perquè moltes vegades confonem descansar amb desconnectar. Quan arribes de la feina, per exemple, què fas? Tires al sofà, el telèfon, o poses la tele, o fas alguna cosa, o llegir un llibre. Això és desconnectar. Això és, com a molt, és fer alguna cosa, perquè si estàs llegint has d'estar posant atenció a el que llegeixes. Si estàs mirant la tele, la teva vista està pendent de la tele, encara que no t'importi el que fan, que no li posis massa atenció, estàs pendent de la tele. En realitat no estàs descansant, estàs desconnectant. No vull saber res de ningú, ja no vull pensar en la feina, ja no... Mal? Però no estàs descansant, estàs distret. Val? Llavors, amb aquesta meditació que farem és estar molt conscients i a la vegada descansar. Val? Posarem a descansar tot el nostre cos i la nostra ment, les emocions i tot. Val? Descansar és posar tot a ralentí, de manera que no farem res, no ens preocuparem per res i no pensarem en res. D'aquesta manera tota l'energia del nostre cos es podrà apagar, podrem descansar. Serà com si estiguessis dormint, però conscient. Sí? Aquesta estona el cos l'aprofitarà molt per recuperar energia. Una estoneta de descans així en meditació val per 10 vegades l'estona que hi dediqueu. Ara farem la meditació guiada i després, quan ja l'aprengueu, la podeu fer vosaltres i dedicar-li l'estona que tingueu, l'estona que vulgueu. No m'allargaré massa per qüestions tècniques del vídeo, no? No és qüestió tampoc d'estar aquí avorrits amb una meditació en la que acabarem per no fer res. I desitjo que us serveixi, que descanseu molt i que l'aprofiteu. Anem a prestar atenció a la nostra respiració, tanquem els ulls, fem una respiració profunda, i observa la teva respiració, sense canviar-la, sense intervenir, només mira'm a veure com és. Quan entra l'aire i quan surt. Entra aire, hi ha una pausa, surt l'aire, hi ha una altra pausa. Observa. A la vegada que estàs respirant, el teu cor batega, el teu cervell funciona, hi ha certa tensió muscular per mantenir la postura, el teu cos està treballant. Ara no farem res. I com que no farem res, li diem al nostre cos que optimitzi recursos. Relaxem tot. Respirem tranquils. No tenim res a fer. Ens estem ben quiets. I relaxem tot el cos.
totes les funcions al mínim. Emocionalment, si hi ha alguna cosa que et preocupa, si tens algun neguit, qualsevol preocupació que tinguis, ara toca descansar. Ja et tornaràs a amoïnar després. Ara toca descansar. Per aquesta estona no em preocupo de res. Per aquesta estona només existeixo jo. Res a fer, res a sentir. No em preocupa res, no estic trist, no estic content, no estic de cap manera. Ara descanso. I podràs sentir encara els teus pensaments anant i venint. Escolta'ls un moment. Com xerra, com una ràdio. I ara deixem els pensaments per després. Posa la intenció d'apagar la ràdio. Ara no vull sentir res, no vull pensar en res. Apago la ràdio. Res a fer. Res a sentir, res a pensar. Descans absolut. Res a fer, res a sentir, res a pensar. Completament relaxat. I podeu continuar en aquest estat tanta estona com vulgueu. Després, torneu fent una respiració profunda. Una respiració vocal. I aneu obrint els ulls a poc. Torneu cap aquí. Us comenceu a moure. Us estireu. Poseu un somriure a la cara. Com si us llevéssiu de bon matí. I ja ho tenim. Sí,
Espero que us serveixi, que us vagi molt bé i ens veiem. Gràcies.